Dictat unitat 8, llengua valenciana, primer de l'ESO. Títol del dictat: Més clar que l'aigua. Més clar que l'aigua. Més clar que l'aigua. L'ésser humà ha desenvolupat un sentit de propietat sobre l'aigua L'ésser humà ha desenvolupat un sentit de propietat sobre l'aigua L'ésser humà ha desenvolupat un sentit de propietat sobre l'aigua que es traduïx a la supeditació dels cursos fluvials als requeriments socials. Punt i seguit. Que es tradueix en la supeditació dels cursos fluvials als requeriments socials. Punt i seguit. Que es tradueix en la supeditació dels cursos fluvials als requeriments socials. Punt i seguit. Si bé el nostre país té un elevat percentatge de rius regulats, si bé el nostre país té un elevat percentatge de rius regulats, si bé el nostre país té un elevat percentatge de rius regulats, cada cop sentim més l'escassetat hídrica. Punt i seguit. Cada cop sentim més l'escassetat hídrica. Punt i seguit. Cada cop sentim més l'escassetat hídrica. Punt i seguit. No ha disminuït la quantitat d'aigua de què podem disposar, No ha disminuït la quantitat d'aigua de què podem disposar, No ha disminuït la quantitat d'aigua de què podem disposar, però sí que ha augmentat el nombre de persones i, sobretot,
coma. Però sí que ha augmentat el nombre de persones i, coma, sobretot, coma. Però sí que ha augmentat el nombre de persones i, coma, sobretot, coma. S'han disparat els nivells de consum per càpita s'han disparat els nivells de consum per càpita s'han disparat els nivells de consum per càpita causa del malbaratament, sobretot en agricultura. Punt i final. Per causa del malbaratament, sobretot en agricultura. Punt i final. Per causa del malbaratament, sobretot en agricultura. Punt i final. Més clar que l'aigua. L'ésser humà ha desenvolupat un sentit de propietat sobre l'aigua que es tradueix en una supeditació dels cursos fluvials als requeriments socials. Punt i seguit. Si bé el nostre país té un elevat percentatge de rius regulats, cada cop sentim més l'escassetat hídrica. Punt i seguit. No ha disminuït la quantitat d'aigua de què podem disposar, però sí que ha augmentat el nombre de persones i, sobretot, s'han disparat els nivells de consum per càpita per causa del malbaratament, sobretot en agricultura. Punt i final. Correcció del dictat. Més clar que l'aigua. Més porta accent tancat sobre la E perquè aquesta és una accentuació diacrítica per a diferenciar el quantitatiu més del substantiu que fa referència a la part en què dividim els anys. L'aigua, la paraula aigua, apareix apostrofada perquè tenim l'article femení singular la seguit d'una paraula que comença per vocal, per tant, hem d'apostrofar-la. L'ésser humà, l'ésser porta, és una paraula que va apostrofada, l'article masculí singular, el, s'apostrofa al substantiu singular masculí ésser, perquè és una paraula que comença amb vocal i ja sabem que quan tenim l'article masculí singular el, quan apareix davant de qualsevol altra paraula començada per vocal, l'hem d'apostrofar. A més, la paraula ésser porta accent tancat sobre la primera E perquè és una paraula plana acabada en consonant. Humà també s'accentua, porta accent obert en la A perquè és una paraula aguda acabada en vocal i totes les paraules agudes acabades en vocal s'accentuen,
A més, porta una accentuació oberta perquè la A és una vocal que sempre s'accentua oberta. Ha desenvolupat un sentit de propietat sobre l'aigua. Ja hem comentat abans que l'aigua s'apostrofa perquè tenim l'article femení singular la seguit d'una paraula que comença per vocal, per tant, hem d'apostrofar-la, que es tradueix en la supeditació. Supeditació s'accentua, porta una accentuació tancada sobre la O perquè és una paraula aguda acabada en vocal. I s'accentua, porta accent tancat, perquè la major part de les paraules agudes acabades en E o O s'accentuen amb accent tancat. Dels cursos fluvials als requeriments socials. Punt i seguit. Si bé, la paraula sí no aniria accentuada perquè no és l'adverbi d'afirmació. En canvi, bé, en aquest cas, és un adverbi de manera i s'accentua per a diferenciar-lo del nom de la lletra o del substantiu sinònim d'ovella. El nostre país porta accent tancat en la I perquè és una paraula aguda acabada en vocal més S. A banda, aquesta accentuació és tancada perquè, com ja sabem, la I solament accepta una accentuació tancada. Mai pot portar accent obert. Té un elevat percentatge. Té porta accent perquè fa referència a la tercera persona del singular del present indicatiu del verb tenir. I ja sabem que per a diferenciar-lo del substantiu té, que fa referència a la infusió, accentuem el verb i no el substantiu com si ocorre en castellà. En aquest cas s'accentua el verb i no el substantiu. Un elevat percentatge. Percentatge s'escriu amb TG perquè, com ja hem estudiat, s'escriu TG o G davant de la vocal E. De rius regulats, cada cop sentim més l'escassetat. La paraula, el substantiu escassetat, porta l'article femení singular la abans. Com que es tracta d'una paraula començada per vocal, l'article s'apostrofa. A més, escassetat porta doble S perquè representa el so de la S sorda, recordem que és aquella en la que no vibren les cordes vocals, i entre dues vocals hem d'escriure doble S. Hídrica, punt i seguit. Hídrica porta accent tancat en la primera I perquè es tracta d'una paraula esdrúixola i totes les paraules esdrúixoles s'accentuen. A banda, l'accentuació és tancada perquè la I és una vocal tancada. No pot accentuar-se mai amb accent obert. No ha disminuït. La paraula disminuït és un participi i porta dièresi sobre l'última I per a indicar que la U i la I no formen un diftong, sinó que es tracta d'un hiat. Com que és un participi, la regla d'accentuació ens diu que, com que no es pot accentuar, segons les regles d'accentuació, sí li hem de col·locar aquesta dièresi que ens indica que la I i la U formen un hiat. Pertanyen a dues síl·labes diferents. La
quantitat d'aigua. D'aigua s'escriu d''aigua perquè la preposició de també s'apostrofa quan la paraula a la que precedeix comença per vocal. Per tant, apostrofaríem, en aquest cas, la preposició de. De què podem disposar, però, sí, però sabem que és una paraula que per la seva etimologia, a banda que és aguda i acaba en vocal, per la seva etimologia porta accent obert sempre sobre la O. La paraula sí va accentuada perquè es tracta de l'adverbi d'afirmació. És un accent diacrític per a diferenciar-lo del sí condicional. Que ha augmentat. La paraula augmentar en valencià porta una G entre la U i la M, cosa que ens pot confondre perquè en castellà no la porta, però en valencià l'evolució de la paraula etimològicament ha fet que es generi aquesta G, que s'escriu entre la U i la M. El nombre de persones i, sobretot, la paraula sobretot s'escriu junta, no se separa com si ocorre en sobretodo en castellà. S'han disparat, han disparat, porta un pronom feble de tercera persona, és apostrofat a la forma verbal han disparat. Sabem que els pronoms febles, com el seu propi nom indiquen, no poden funcionar de manera autònoma, sinó que necessiten recolzar-se en la forma verbal a la que acompanyen, o bé amb un guió, o bé escrits davant, separats del verb, o amb l'apostrofació, com és aquest cas. Com que el verb, l'auxiliar, comença per H més vocal, el pronom feble s'apostrofa al verb auxiliar començat per H més vocal. Els nivells de consum per càpita. La paraula càpita porta obert sobre la A, sobre la primera A, perquè és una paraula esdrúixola i la A és una vocal oberta que mai pot accentuar-se en tancat. Per causa del malbaratament, sobretot en agricultura. Punt i final.